Soc l'Ariadna Serra, tinc 18 anys, vaig fer el mòdul de Bagà d'Esports de grau mig i ara actualment estic fent el grau superior d'Esports. Era un repte perquè hi havia esports que no havia fet mai i la por de dir, ostres, em sortirà bé, però al final, amb esforç, ho vaig acabar aconseguint. Vam fer molta cohesió de grup perquè és un mòdul que passes moltes hores junts i a nivell personal m'ha ajudat moltíssim a ser més impulsiva amb les coses que faig i a prendre decisions a través de la feina que ara tinc o a través dels estudis que ara mateix estic fent. Has d'acabar pensant que tu pots fer-ho i ets capaç de fer qualsevol cosa. Si no confies en tu mateix, no faràs això.